els objectius del Whodunit és happiness at work, fer feliç a les persones, i està totalment comprovat. I a partir d'aquí sí que hi ha aquesta part de treball en equip, no? Que hem dit que a partir del team building funciona molt bé, i després per desenvolupar les competències que cada equip necessita per millorar o per rendir més a la seva posició de treball, no? Al seu lloc de treball. Les competències més demanades, buscades per les empreses, són lideratge. Per això també vaig posar l'exemple, no, del Far West, que treballa molt bé aquesta competència. Gestió del temps, adaptabilitat. En aquest cas, el Whodunit, per això també els enfoquem al passat. És, no, et posem en una època passada, que un futur no tan llunyà, no? No ens posarem a l'època mitjana, també és més fàcil posar-nos als anys 20, als anys 40, no? Però aquesta idea d'adaptar-se immediatament i poder trobar solucions, no? Resolució de conflictes també és molt demanat. Ens van donar el premi, és que el Whodunit és per les persones, en aquest cas que ens votessin, no? Les persones que estaven veient, i era com un reconeixement no només a tota la feina feta, que he fet molta, moltíssima feina, sinó també que vam presentar un projecte, vam presentar el nostre servei, i aquestes persones que ho estaven veient els hi va agradar. Per això l'Spinuo per nosaltres és com una empenta per poder arribar a les empreses d'allà i d'alguna manera també la marca, no, del Hubic, de la UOC i tots els sponsors que hi havia ens dona un valor, és a dir, que el nostre producte té una qualitat.